ella sempre és optimista. Núria Casas, Catalunya, això sí que no m'equivoco. Com estàs, Núria? Molt bé, bona nit des de Doncs com Badalona. Saps estàs? per què em dius Sant Cugat? Perquè em sembla que l'últim dia que vam una mica coincidir va ser que estava a la penya de Sant Cugat amb el programa del Víctor Patxi de l'Un dia de partit, a TV3. Ara, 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 Però no, ara, jo, ara. Badalona és el meu camp base. Badalona, vale. Anda que no ho Sí. passeu bé amb els partits aquests del Patsi d'un dia de partit. Com va sortir aquesta idea? Com va sortir? Doncs mira, va ser allò començar amb una col·laboració i des del setembre que estem allò fixes cada dia que hi ha Lliga, perquè ara ja només hi ha Lliga, però vaja, que si fem Copa i en el seu moment Champions Sí, Europa League, sí. doncs també, i ens ho passem bé, ens ho passem bé. Sí, l'hem fan terrible, m'ha agradat això, eh? Home, Ara ja soc més discreteta, ara ja comento, però no vaig atacar en aquest cas el Xavi. és que jo crec que a mesura que passen els anys, si tenim certa experiència, acostumem a jugar millor les cartes o les fitxes dels escacs, dient, bueno, saps què? Què em Mm. convé? Què guanyo? Què perdo? Què puc guanyar? Què puc perdre? Escolta, i això al final la gent es fixa, perquè la gent es fixa en moltes coses, dius, ostres, doncs, potser la Núria ens pot presentar aquest acte que t'has fet un munt de presentar i segueixes presentant actes, rodes de premsa, és a dir, comunicació corporativa, i això jo crec que és una faceta que tu, igual sí, no esperaves, que últimament li estàs donant molta bonica, que dic jo. Sí, Sergi, perquè al final els periodistes som allò, una navalla, no? O Sí. sigui, una mica 360 graus. I la veritat és que a mi compaginar aquesta faceta que a sobre m'encanta amb la del periodisme, doncs em surt a compte. També et dic una cosa, ara que no ens escolta ningú. Sí, El periodisme no el deixaré mai. És a dir, jo continuo cada setmana escrivint a Crònica Global, sí, cada setmana segueixo l'economia amb el Nacional, cada setmana estic amb el Marca, amb la SER i, òbviament, també amb els partits de TV3. I tot això, aquestes coses que tinc fixades setmanalment, també em donen moltes ales i molta carta de presentació en la comunicació corporativa. I a la inversa, la comunicació corporativa, que, escolta, anem a parlar en plata, està molt millor retribuïda, home, també em permet doncs, mantenir aquesta faceta del periodisme tan sumament fixada que no és allò de, bueno, cada 15 dies vaig 5 minuts en un lloc. No, em manté viva cada setmana. O sigui que jo crec que les dues cares es retroalimenten sempre que èticament doncs no allò entorpedeixi res, perquè és veritat que si parles d'una cosa i després representes aquella, molt bé no acabes de quedar, no? Per tant, doncs hem d'anar jugant amb lo políticament correcte. escolta, Núria, com deia l'amic Umbral, he venido aquí a hablar de mi libro. Sí, y ustedes ponen unos anuncios... Fa no gaire em sabia de memòria aquest monòleg de l'Umbral. Me'l sabia de memoria. Ahora ¿En pasan serio? unos vídeos absurdos. Yo vengo aquí a la televisión porque me pagan muy bien y no vengo aquí a hablar como un paria. M'ho sabia de memòria i durava 1 minut 50. I m'ho I tornarà... això les classes de periodisme crec que ja no ho coneixen, imagina't. O sigui que aquestes hemeroteques no s'han de perdre. Bona, és bona, és bona. Però dius, he venido aquí a hablar de mi libro i la gent sap de què parles. Ah, un senyor escriptor que ja és mort, va És parlar un veritat. dia, volia parlar del seu llibre. Ens has de parlar del teu llibre, que és un llibre infantil, i no coneixem gaire aquesta faceta de la Núria escriptora. Doncs mira, sí, amb Planeta, que vaig escriure una novel·la... Perdona, has dit en Planeta? Sí. És Joder, tot caché, perdona, joder, que això a la tele, això és teleconvencional, és TDT, però com que va també per YouTube, també es pot dir joder, que diuen que està permès. Planeta, no està malament per començar. No, però era el fil per dir-te que amb ells vaig fer primer una novel·la juvenil, Sí. que era fa uns 5 anyets, que parlava del desamor, Uf, viscut des en primera persona, és a dir, em vaig endur un xasco literal amb una història d'amor, va acabar malament. això ens ha passat a tots. Sí, però va ser molt inspirador. Oh, I et dic una cosa, gràcies que em va passar això, perquè, de debò, el llibre em va encantar i em va anar molt bé. Però amb ells això, vaig fer aquesta novel·la juvenil i ara que sóc mare, doncs la meva inspiració, òbviament, són els nadons i el món infantil. I he escrit arran d'això, i si vols ara ja faig un umbral total. aviam. Ole, a veure. Aquí el tens. Una cançó per cada ocasió. Correcte, que en aquest cas és amb el segell Estrella Polar de Planeta. Sí. I una cançó per cada ocasió, el que ha fet és dir, escolta, visca el pot petit, visca la Dama i Gelabert,
no? Visca, jo què sé, la patrulla canina. Però també tenim cançons populars i tradicionals, en aquest cas catalanes, Sí, que no són de perdre. I jo crec que pot compaginar-se tranquil·lament el drac-rac del pop petit sí. amb el pinxo i el panxo de tota la vida, no? I això, que és una tradició popular catalana oral, vaig anar a les llibreries, vaig consultar a través d'internet i no hi havia un llibre que em recopilés totes aquestes cançons d'una manera així ordenada. Vaig haver-me de remetre, imagina't, Sí. als cançoners populars d'en Joan Amades, que es van editar a l'època, a la dècada dels 70, principis del 80, que això ho té la meva àvia a casa seva, no? Aleshores, sí, doncs amb això faig un treball també d'investigació, és a dir, no me'n vaig anar a la wikipedia.com i per cada cançó vaig explicar la història que hi ha al darrere, que va lligada doncs, amb la mitologia, amb fets medievals d'Europa, amb la pròpia història de Catalunya, etc. I a partir d'aquí, doncs, moltes altres cosetes que van orientades perquè aquest llibre sigui una consulta pels pares i mares, però també pels nens i nenes. Quantes cançons has encabit? Doncs mira, en total, perquè ara et diré per què ho estic consultant, en total unes 22. Sí. I n'he agafat 22 perquè les he recollit en moments per cantar-les. És a dir, doncs no és el mateix el moment que has de fer la sobretaula amb amics i necessites tenir la criatura a la falda i anar-la entretenint, que una cançó que escolliràs, per exemple, quan vagis a dormir, o una que escolliràs quan et despertis, o una que escolliràs fins i tot quan necessitis teletreballar i allò, va, nen, vinga, escolta aquesta, no? Aleshores, he agafat aquestes cançons populars i les he ordenat per moments en els quals nosaltres potser necessitem la música com un recurs per compartir aquests moments amb els nostres fills. I tu que ets mare i els que hem estat, bueno, i seguim sent pares, que passa que ja no li cantem cançons als nens perquè els nens ja tenen 25 anys, diuen, papa, calla, papa, de què vas? Clar, te n'has aprofitat d'aquesta experiència de mare, perquè alguna cosa tenen les cançons que, vaig a fer una comparativa que potser és absurda, animals i nadons, i nens petits, hi ha un silenci, sí. Hi ha una tensió com aquesta, perquè a mi hi ha vegades que sembla que les entrevistes no hagin de tenir pauses i que hi hagi una pausa en una entrevista vol dir que un dels dos està dubtant. No, les pauses són enriquidores i aquestes pauses, aquests silencis, dones temps perquè el nen, la nena, pensi, et parli amb els ulls i et digui una altra vegada. Has après molt? Què estàs aprenent com a mare de la vida, que és el títol, per cert, d'aquest programa? Sí, Sergi. A més, tu deies abans, no, l'anterior entrevista, allò que ens inculquen molt en el periodisme, no, en els mitjans, que és el picadet, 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 picadet. Sí. Doncs mira, en situacions quan necessites sobretot calmar un nadó o fins i tot exaltar-lo, potser a vegades necessites moments allò de silenci superjustificats que no aquella tensió constant, aquell ritme frenètic, no? I és veritat que en les cançons el que he fet també és a posar com un apartat on, escolta, jo, Sergi, no em tiraré el moc i no vaig a psicopedagoga, ni coaching, ni coaching, ¿vale? Però des de la meva única experiència i que, doncs, com tu, se'ns dona bé parlar i escriure, sí que cada cançó l'he acompanyat amb algunes explicacions o consells des de la pròpia pràctica, només, de com cantar-los. I precisament el que dius, no? Doncs en un moment donat, en aquell punt, jugar amb la mirada o amb obrir una finestra d'una forma doncs, més a poc, més lentament, o fer un joc de mans, o distreure'l des de les cuixes, no? Amb algun tempo marcat. Doncs això també ho explico per cada cançó. O sigui, que a part de la justificació, de la melodia, fins i tot de la lletra que podem escoltar a través d'un codi QR, perquè aquí també han intervingut músics professionals, deixa'm-ho dir, que han gravat les melodies doncs, amb trompeta, baix, clarinet. A part d'això, doncs, també hi ha aquests consells. Escolta, però això vol dir que aquí hi ha pressupost, perquè amb la banda sonora suposo que... ¡Los trotamúsicos! Los trotamúsicos! Sí, el gall, el burro, aquí hi havia tothom.
Que bo, que bo, que bo, que Sí, bo, sí, sí. que bo. Escolta, i deixa'm dir una cosa, Sergi, perquè com que aquí ens estan escoltant sobretot, I bueno, veient. això és per internet també, però clar, vull donar un homenatge, no, a les terres del Pirineu, no, a totes les comarques que sobretot engloba el canal. Deixa'm dir que també hi han explícites les versions que, per exemple, es fan a l'Alta Ribagorça i al Pallars Sí, sobre la castanyera i el cagatió. Per tant, a part d'això, doncs, també donem una guia on posem allò nom i cognoms a les diferents versions de cançons molt populars que a vegades ens quedem amb el centralisme de Catalunya sí, i realment el cagatió hi ha 100.000 formes de cantar-la. sí, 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 sí. Jo quan baixo, bueno, haig de passar per la frontera, la duana i vaig a fer 4 gestions a la Seu d'Urgell o directament vaig a Barcelona, com faré avui aquesta nit quan acabi el programa, ostres, des del Pirineu moltes vegades et diuen, sabent del teu ofici, hosti, Sergi, és que necessitem soroll, necessitem visibilitat. Sí. I això que em dius, Núria, això que em dius, encaixa molt amb aquest missatge que ens arriba als que venim de la capital i volem establir-nos aquí. Hi ha una necessitat constant de dir, al Pirineu, el valor que té totes aquestes muntanyes. I a mi Total. m'al·lucina, m'al·lucina, t'ho dic en sèrio. És super enriquidor, de debò. O sigui, he al·lucinat amb la influència d'aquestes terres. Sí, També et diria de la Franja de l'Aragó, sobretot, la música tradicional catalana també té moltes arrels en allà, i de França. Et diria que la música tradicional popular catalana, o com a mínim les més allò repetides o que ens sonen, quan rasques una mica, la gran incidència se situa al nord de Catalunya i la part de França. Molt més que altres zones. que bé. Pues escolta, Núria, diumenge a Sant Jordi, no sé la teva ruta física, però que a Andorra, tant de bo que no plogui, perquè hi ha previsions de pluja a Andorra, a Catalunya... Bueno, l'any que ve. I a més, insisteixo... Escolta, ara hi ha el debat. Que plogui, tu, que plogui, ja està. Sí, tens raó. Puc firmar sota un paraigües, no hi ha cap problema. Exactament, una bona reflexió. Núria Casas, moltíssimes gràcies, moltíssimes sort. Recorda'm el títol del llibre, que és que el Toni Lombardi s'ha currat una pospo en un moment i l'ha incrustat a la teva imatge i ha quedat molt bé. I ara és el moment ideal perquè m'ho recordis. Mira, una cançó per cada ocasió, cançoner tradicional per a nadons. Aquí el tens. Estupendo. Família que teniu canalla, família que teniu nens petits, ja sabeu, el llibre de la Núria. Et faig el moment teletienda, Això, jo crec que per tu, Sergi, que ja n'hi ha un llibre de camí cap aquí, també t'agradarà, perquè és una manera de recordar moments d'infantesa. Si continues aquest discurs, no us sembla, però jo tinc llàgrima fàcil. Insisteixo que per la meva trajectòria diràs, aquest tio soc molt seriós. Soc molt seriós, però tinc llàgrima fàcil. És a dir, que si continues per aquí, tindrem un zapping i potser és maco, però no vaig per aquest camí. T'ho agraeixo molt. Núria Casas, mil gràcies, moltíssima sort. Adéu.